La nova campanya de promoció de la marca Costa Daurada del Patronat de Turisme de la Diputació de Tarragona destaca els múltiples atractius que aquest territori ofereix a les famílies amb nens. Sota el lema Costa Daurada, on neixen els seus somnis, la campanya difon la imatge de la Costa Daurada com a destinació idònia per al turisme en família. I és a través de la mirada que en fan els nens que es vol captivar el públic familiar. Cada un d'aquests entorns, cada una de les possibilitats que ofereix la Costa Daurada com un espai dinàmic en el que s'interactua, en el que hi passen coses, en el que s'hi viuen experiències. El nen al final és el que d'una manera o altra, entre cometes, està decidint on podem passar les vacances, el gruix, el conjunt de la família. La iniciativa de promoció reforça l'associació de la marca Costa Daurada amb aquest públic, que representa el 43% del turisme que arriba a casa nostra. Aquesta acció promocional tindrà especial èmfasi en el mercat estatal i en concret al País Basc. I és que actualment un 54% dels visitants de la Costa Daurada procedeixen de la resta de l'Estat.